Gumersindo, Puig, Esplugues. I quin any va néixer, quin dia, quin mes? 17 del 25. De quin mes? 17 del 25, quin dia? Sí, el dia 17, l'any 25, però de quin mes? L'any 25. El mes, el gener, febrer, març... Ah, el maig, el maig, el maig. El maig. On va néixer? A Conesa. A quina casa? Bueno, nosaltres no en teníem de casa. Anàvem a lloguer. I jo em sembla que sóc fill d'allà on viu l'Amparo. Penso que vam estar molts anys allí. D'allí ens en vam anar a aquesta d'aquí, Cal Talaveta, que diuen. De Cal Talaveta ens en vam anar a aquella que en diuen de Cal Pati, allà en aquella costa. Però no en diuen de Cal, era de Cal Pati, vam estar molts anys allà. I després l'any 46-47 vaig comprar aquella casa de Cala Colometa, allà al carrer de dalt, aquella casa del costat de Cal Caraltó, que estava bastant bé de la fatxada, i aquella era meva que me la van donar per 25.000 pessetes, ai, per 5, sí, per 5.000 pessetes a pagar com vaig voler. O si no l'haguera pogut comprar perquè no teníem res. A casa seu té algun motiu? Algun mot? Cal... Cal Puig. Cal Puig. Sí, però ens diem Puig. Quants germans eren vostès, o són? Dos. Dos germans. Germà més gran, que li va néixer el maig, que té 80-91. I els pares a què es dedicaven? Què eren? Com podien, pagesos. I no teníem ni un pam de terra, no teníem res. Eren els més pobres del poble. Havien d'anar a jornal. Tenia un tros de terra a lloguer per 20 anys, que me'n recordo encara. Que en deien la Solana. Que hi havia 13 corteres, em sembla. Llavors, mira, treballant allà i anant a treballar cap aquí i cap allà, allà em podien. De poder escola, doncs, home, no m'agrada gaire anar a escola, jo. Me la jugava. Hi anava poc. Què feia en lloc d'anar a escola? Voltar, follar nius, o voltar. A mi sempre m'ha agradat voltar, encara segueixo ara voltant. Però, bueno, i xafardejant, voltant i... Jo a vegades deixava la meva mare per l'enganyar, deia, voleu que vagi a buscar aigua, perquè a mi hem d'anar a buscar l'aigua a la font, no en teníem a casa. Deia, mama, deixeu, veieu, vaig a omplir el canti. Anava a la font, deixava el canti i m'anava a porar. Quan la meva mare em pagava. Em divertia així. Sí, home. A casa seu llegien algun diari, alguna revista? No, fillet, no teníem a casa meva, no podíem llegir. I la ràdio? Quan va començar a escoltar la ràdio? No en teníem cap de ràdio, tampoc. No teníem res, nosaltres, home. Els més pobres del poble, home, no. No teníem res, home. Quins jocs feien vostès de petits aquí a Conesa? A què jugaven? Què jugàvem? Mira, amb rutlles, picant amb un bastó per fer-les córrer, de casco d'arengades o d'una bota de vi, aquelles eren de ferro, aquelles no en tenia tothom, ja. De l'altre sí. I després també fèiem uns guixos amb un fang, que no em recordo ja on l'anàvem a fer, i fèiem unes rodones, unes rodetes petites així, i fèiem un forat al mig. I una canya d'escombra, una canya, cap davall la trencàvem, l'obríem, fèiem uns foradets i posàvem un bastó cruzant allí, però posàvem la roda al mig, fèiem un forat per posar-hi la roda, posàvem al mig, i mira, corríem així. No hi havia el que ara. És bonic, jo ara disfruto molt quan veig aquesta canalla que no els falta res. És molt maco això. No vaig tenir mai ni bicicleta jo. Sempre havia d'anar a peu. I el futbol? A futbol sí, a futbol vaig jugar bastant, sí. A futbol sí, a futbol vaig... No, bueno, però això a futbol ja va ser després, ja. Bé, amb la canalla sí, jugàvem, jo no vaig poder tenir mai cap pilota. Amb uns draps, o papers, fèiem una pilota, la lligàvem i amb allò ens divertíem. Aquí vaig a la plaça, o dins d'aquesta saleta d'aquí, quan aquesta saleta hi ha algun que té una pilota, la portava allà i mira, jugàvem allà. Oràvem amb una era,
algú que tenia una piloteta, d'aquelles petitetes, que no tenia d'això. I a caçar i a pescar, ho feien de petits? Bueno, no, de petit no, no. No, no, això no, ni de jovenet no. Després sí, però de jovenet no. Ja havies de viure, mira, aquí al poble i guaita. Jo anava de moda ja. L'any 39, 38 i 40, jo ja portava els pantalons apedaçats i estripats. Jo ja ho veia venir que vindria un dia de moda això, sí? I al final guaita ha vingut, sí. Les perdenyes estripades, sí, home. I els hiverns, com eren aquí, Conesa, de jovenet? Els hiverns una miqueta durs eren, perquè no hi havia, doncs, vist de fer foc, i només estaves calent allí, allí, davant del foc. A la que marxaves d'allí, tenies fred. I quan voltàvem pel carrer, no podíem fer això. De fred que teníem, no podíem fer, havíem de quedar així, no podíem fer això. I vin fer, allò en aquell temps, vin fet, cada any feia alguna nevada. Una nevada o dues, quasi cada any la feia. I jo no guaita, havies anat com podies, i jo em recordo que la gent sortien amb uns borrassols, amb unes sabades, amb borrassols, un borrassol era un sac lligat aquí baix a les cames i els peus, i suposem que aquí baix a Saladern al cap de dos o tres dies hi anaven 7 o 8 o 10 homes, ara uns a davant, altres a fer pas, per veure si els faltava alguna cosa, un cap de la Sabella, després a Rocafort per buscar el metge, això sí, jo em recordo de petit, com que voltava molt, m'enterava de tot una miqueta. Sí, home. I... Anava a ajudar el seu pare a fer de pagès? No, home, jo ja no, no, no vaig tenir temps, ja no... Ja als 8 anys vaig quedar ja sense pare, de 8 o 9 anys vaig quedar sense pare ja. I jo, guaita, la meva mare, i guaita, fins a... que em vaig poder posar a treballar allà als 14 o 15 anys. Però jo anava com podia, sempre voltava, sempre... Per això m'enterava de la miqueta de les coses, home. Llavors amb la guerra jugàvem, hi havia canalles refugiats de la guerra aquí, que havien hagut de marxar del seu poble, i aquí en aquest poble hi havia 3 o 4 cases, vivien, hi havia unes nenes, i mira, jugàvem, a vegades anàvem a Santa Coloma, que jo com que sabia els camins, ja era jovenet, però ja anava a Santa Coloma a peu, i ja, ja està, mira, així em divertia i passava el temps. Recorda la proclamació de la República? Sí, però això ja antes de la guerra, eh? Sí, sí, sí. No sé exactament ni l'any ni les fetges, però sí, home, llavors vam fer una festa aquí dalt a la carretera, Cal Ferrer, ja ha vist que la... Després va venir el Macià, vam fer una gran festa també. Expliqui-vos. Sí, home, sí, vam fer una gran festa quan va sortir... Aquest senyor va anar a Santa Coloma, i aquí hi havia un senyor que li deien el Deu Gràcies, que era molt republicà, i després hi havia un tal Civit, un d'aquests... Havia estat complicat amb allò, aquella bomba que havien tirat els reis en aquell temps. I tenia molta amistat amb el Macià, i el van fer venir aquí a Conesa. El van anar a buscar a Santa Coloma i va venir aquí a Conesa. Van fer una gran festa. I molts anys es va guardar la cadira que es havia sentat aquest senyor. Al final ha desprescut, i va estar molts anys aquí al cafè. Sí. I bé, home, tot anava bé, semblava. Però després no hi va vindre la guerra i les coses... Quin ambient hi havia aquí al poble durant la República? Què recorda? No, no, mira, bé, no, coita, venien les votacions, dreta i esquerra, i anava fent un any passat. Suposem que anaven les de la dreta, les de la República, a l'esquerra, i no hi havia res més que això. I mira, doncs normalment anàvem fent, i quan va esclatar la guerra, aleshores... Ja arribarem, sí. A veure, abans, durant la República... Es feien festes aquí al poble i celebracions? Bueno, abans és que aquí es feien festes. Aquí hi havia dos o tres partits antigament. Expliqui-m'ho, sí. Allà que el Favó, allà on hi ha aquella nena, allò, allí hi havia un local. Després uns van fer aquest d'aquí, uns socis. I després un person diu a Cal Jaume, Jaumet d'en Jaume, que és aquella casa que està en venta allà baix, aquí en Racó, que donava aquí dins i a darrere. Ja també feien com un cafè. O sigui que uns eren els de l'esquerra o els arrabassers, no sé què, uns eren un pes, altres d'altres. Inclús a Conesa, antes de la guerra, havien llogat dues orquestres molt bones. Un és els d'aquí al cafè i els altres els d'allà. Jo més o menys era jovenet, petit, i veia el moviment. Sí, orquestres bones, eh? Aquí sempre s'havien llogat antes orquestres bones. Com que la festa major és el novembre,
van més barato. Ara, en aquest temps, van més cares les orquestres. I en aquest temps, perquè ja no tenien massa feina, doncs ven molt baratet. I quines festes feien? En què consistia una festa major conesa? Què es feia? Durant la República, eh? No, bueno, com sempre, els que volien anar a missa, doncs a missa. I els altres ja diuen que uns tenien una orquestra aquí, els altres allà, i bueno, jo d'això no ho recordo. Més aviat per sentir parlant i més d'allò. Allò com a viure no ho vaig viure, no me'n recordo massa, doncs exactament. I cinema, se'n feia? El cinema va ser després, no, aquí va ser després de la guerra que se'n va fer una mica, no, aquí no va d'allò, no. Cinema, una vegada van venir uns amb una conductora, em sembla que en deien, amb un trasto d'aquells, però ja parlo, no sé si antes de la guerra, allò, potser antes de la guerra. Em van venir i estaven allà al pati i feien coses per la caralla o això. I em recordo que feien cine a canvi que si portaves patates o alguna cosa. Els va enganxar una nevada aquí també. I aquella gent, quan la costeu, podia menjar. I feien cine aquí i d'això. Jo això ho recordo una miqueta d'allò. Misèria, home. I després, bueno, ja ho saps, quan va venir la guerra, doncs... Sí, explica'm això. Què recorda d'esclat de la guerra? De la guerra, mira, per desgràcia recordo una frase, una d'allò, que ningú en sento parlar. I quan va esclatar la guerra, el mossèn que hi havia aquí, que es deia Tomàs, va esclatar la guerra i no marxava. I la mateixa ajuntament, l'alcalde, que em recordo del meu germà que ho va dir, marxa. I l'alcalde li va fer un paper perquè pogués anar cap a Barcelona, si volia. Perquè en l'ajuntament, si et feia un paper, saps que podies anar tranquil·lament allà on volies. I li van dir que marxa i li van fer aquest paper. La gent no en parla gaire d'això. Però el meu germà va arribar a casa i va dir, mama, diu, guai, diu, el mossèn ara ja ha marxat, diu, el Francesc, que es deia Francesc, que era el pare del Josep, diu, li he fet un paper per poder anar a marxar, poder anar a Barcelona, allà on vulgui. Van anar aquí a Forès. Aquí a Conesa ja no hi ha res més. Van cremar l'església, sí, van venir uns de fora. Ho recorda, això? Sí, home, esclar que recordo una mica. Que passa que, sí, recordo, van venir els de fora, ho van fer per endur-se senyors de Conesa. Dos o tres senyors de Conesa van venir per endur-se'ls. Si s'haguessin endut, segurament que haguessin pelat. I els d'aquí a Conesa no els van deixar prendre. El comitè d'aquí, l'Ajuntament, s'hi va imposar i no els van deixar prendre. O sigui que van fer cosa molt bona. No els hi van agrair, però doncs van fer una cosa molt bona. En la guerra es vivia i aquella pobra gent. Clar, pensàvem aquí perquè si van matar algun capellà por ahí, cony, semblava que érem molt dolents. Clar, no sabíem el que passava a l'altra banda. Però llavors van començar a venir refugiats, que aquí n'hi havia uns, que eren molt amics, i en dues o tres cases hi havia gent d'aquesta i ja deien que havien hagut de marxar, uns havien mort el seu pare, tenien el marit a la guerra i doncs ells pobres vivien com se'ls havia d'ajudar per viure i d'allò. I bueno, deien que havien fet molta... que havien fet moltes morts al seu poble. Però esclar, semblava que poder no era veritat això. I bé, va anar passant. El capellà aquest de Forès, com va acabar aquest senyor? Va acabar que llavors el van descobrir, perquè Forès mateix, que estàvem amb alguna barraca que es donava a veure, el deien a veure i llavors van venir un comitè de per aquí baix a Serral, i no sé d'un mes, el van agafar i el van portar i el van matar. El van matar per aigua. Però bé, això van ser els de fora, no van ser els d'aquí. O sigui que, no ho sé, van portar d'allò. Jo recordo molt bé aquella pobra gent que ho deien, però esclar, pensaves que podria haver-hi veritat. Però després, clar, va acabar la guerra. No encara, no encara, esperis. Van col·lectivitzar? Van col·lectivitzar els camps per la guerra? Sí. Com va anar això? Bé, sí, vam anar a col·lectivitat, sí, això sí que hi va ser. Uns quants agregats, i bueno, portaven la terra, portaven jo exactament,
No sé si l'amo li donaven o no li donaven, no, això no, no ho recordo. Però suposant que no li donéssim, era una guerra per mi. I el que volia era que estaven salvats. No sé jo si els donaven alguna cosa o no els donaven alguna cosa de la terra, això jo no ho sé. Però suposem que no els haguessin donat d'això quan els van salvar. Això jo exactament doncs, no sé si de la terra els donaven o els donaven res, però bueno, algun amo no li coneix, vivia fora, i tenien les terres aquí, i les treballaven ara, si jo si els donaven o donaven això, no ho sé. Però sí que res més, diguéssim, que no els van a molestar per res. Amb la guerra no van posar ningú a la presó. Ningú. Els van a molestar una miqueta pels emboscats, la policia a vegades, a una vegada se'ls havien endut a Tarragona, però els tornaven a deixar anar. O sigui que fotre'ls a la presó allò un temps a la presó, no, en la guerra, no hi van posar ningú. Quin ambient hi havia aquí a Conesa durant la guerra? El poble? Home, jo no recordo res de cap val, a fet del que va passar allà al carrer aquell, que allò, mira, va ser un tumulto i ja va estar. Però què va passar? No, que va haver aquelles tres morts, però va ser un tumulto allò. No va ser anar a matar. No va ser anar a matar. Allò va passar, mira, un tumulto i l'home es deia defensar, suposo que es deia defensar. I per desgràcia, doncs, poder va rebre qui menys culpa hi tenia, no sé. I l'home del tumulto, li va passar alguna cosa? No, el van agafar, el van posar a la presó aquí baix a Montblanc, uns dies, i no va passar. No li va passar res. Que ell va viure, encara, bueno, va morir a França, però encara fora hi viu, diguéssim, sí. Però va morir a França de malaltia, diguéssim. Va marxar cap a França. Van marxar molts nois de Conesa a la guerra? Algun voluntari? Voluntari, bueno, voluntari, el meu germà s'hi volia fer, però no hi va anar. Tenia 17 anys i volia anar, però no. La meva mare no va deixar que s'ho fes. Però com a voluntari has d'anar, no ho sé, voluntari, no, més aviat quan els van demanar. I algun va morir a la guerra, però doncs va morir de cor, fent la guerra, hi va haver dos morts, poder, o tres. Però bueno, la vida, mira, ens ha ensenyat bastant, tenim records molt dolents d'aquesta vida, sobre tot això de la guerra, però bueno, era en guerra i esclar, en guerra hi ha molt d'això, però jo pensant que els nacionals eren tan bons, segons deien, quan els esperàvem, com aquell que diu que entressin. Però collons, van entrar, si per més de ser bons i de ser dolents, ja se'm haguessin plat a mi. Sí, home, perquè en seguida, escolta, van començar a agafar gent, en van matar quatre ja d'aquí, i cap a França van marxar cinc o sis famílies. Si no marxin, a Conesa, si haguessin mort, quatre que em van matar, un que va morir a la presó i algun altre que va morir a França. Però a Conesa haguessin mort de 8 a 10 homes. Quins quatre van matar? Qui eren? Doncs mira, el pare d'aquest, un tal Canals, que era el pare d'aquest de Cal Martí, d'allà dalt, un que era carboner, que pobre home, no sabia llegir, un gran treballador, una bona persona, bueno, tots ho eren, diguéssim. I després un que era forner, d'aquell mosso que diuen, d'allà que de l'enreballa, que encara és solter, no s'havia casat aquell home, i tenia el forn i també, bueno, va ser un d'aquests que va lluitar per no deixar prendre ningú de Conesa, també. I, guaita, també el van matar quatre. I el que va morir a la presó, cinc. Però si no marxin a França, a Conesa, de vuit no s'haguessin escapat. I els altres van posar a la presó, quatre o cinc, els van posar a la presó dos o tres anys o quatre anys, no sé. I la família abandonada, que no tenien que vindre a treballar, canalla, en fi, ho van passar bastant malament. Ho van passar malament. Com van viure vostès des del poble aquests quatre morts? Home, normalment ho vam sentir molt, pensament les persones que no teníem aquell ideal, aquella ràbia que portaven els comunistes que diem. Sí, home, perquè jo crec que els podien haver salvat. A Conesa els podien haver salvat. I no van fer res per salvar-los, al contrari.
per això els van pelar. Perquè si els haguessin volgut, collons, no sé, vaja, jo crec que matar unes persones que no fiquin fotut res, home, no, vaja, fins, ho vam trobar bastant malament. Ara, la colla aquella que en deien, de feixistes, aquells ho deien trobar bé, que per això molts deien donar la firma per allò. Ho van passar malament. Després van fer coses, que això les vaig veure jo, amb gent que van anar a França i quan van venir, alguns, els escridassaven pel carrer. I això és molt desagradable. Mira, ja ho van fer, aquell temps, allò, segurament que avui se'n repenedeixen, em penso. No crec que... Però en aquell temps, però en aquells moments ho van fer. Maltractar-los pel carrer, amb una pobra senyora li van tirar l'aigua dins, la roba dins el riu, em recordo que la meva mare i jo la vam treure, i a la nit li vam anar a portar. I aquell pobre home, ja un home gran, podia tenir 60 anys ja d'allò, plorava com una criatura, tota la vida m'he recordat, com una criatura plorava. I al final va haver de marxar d'aquest poble, va anar cap a Cervera. Aquest era el pare del que va fer aquelles tres morts. Però aquell home era un sant home, un home que no es havia posat mai amb res. I va haver de marxar, doncs, va fer mal d'allò. Són records una miqueta, doncs, no gaire agradables, si vols que t'ho digui. I jo, d'allò. I jo, mira, era jovenet i em divertia, ja t'ho vaig dir, tirant bombes de mà. Un segon. Van entrar els nacionals a Conesa, se'n recorda? Sí, home, que van entrar. Com va anar? Quin dia era i què va bé, passar? Bé, mira, érem canalla, jo estava aquí dalt, al camí de la muntanya. I vam veure més amunt dos soldats que baixaven de cara a naltros. I quan van arribar allí a l'era que en diuen de Cal Genet, que és aquí dalt al camí de la muntanya, cas del Ricardo, allò, es van posar allí al camí a tirar tiros amb uns motoristes que passaven per la carretera de Segura. Tiraven tiros, hòstia, ja són aquí. I bueno, en seguida doncs van arribar i bueno, la gent com se'n deien, viscorrei, no sé com deien. Si tant, bueno, han arribat, una bona arribada, diguéssim, se'ls va fer. Van arribar tancs, van portar algun mort aquí. Tancs, van haver una colla de tancs i d'aquí se'n van anar cap a Santa Coloma. Aquí no hi va haver gaires tiros. Havien de tirar el pont a terra i no van tenir temps de tirar a la terra. Es va salvar el pont. I llavors d'aquí se'n van a Santa Coloma. I Santa Coloma ja van trobar resistència. Allà a Guiló, entre Santa Coloma i Guiló, hi va haver una lluita. Allà hi va haver bastantes morts. Allà hi va haver molta lluita. Per això que allà va quedar molta cosa abandonada. En va quedar aquí, però allà encara en va quedar més. Aquí a Santa Coloma s'havia una barraca que estava plena de caixes de bombes. I jo, pues mira, com que pujava i baixava de Santa Coloma i m'era igual, em quedava a jugar a pilota per baix amb la canalla i després pujava al vespre i no tenia por, no. Encara a 500 metres de la sortida de Santa Coloma ja tenia bombes amagades. I cada 500 metres, tres bombes amagades, fins aquí a Conesa, tot arreu tenia bombes amagades. Però davant ja sortia a la butxaca plena, aquell ja anava allà amb una barraca i ja en tenia tot arreu. I d'aquí, aquells rocs que teníem, que en diem la Solana, cada distància també tenia tres o quatre bombes amagades. Per què les tenia amagades? Cony, perquè jo, pues, cony, per si hi havia una guerra, jo havia d'anar, pues, jo sabia defensar-me. Cony, jo pensava, pel camí, deu-vos guard que m'hagués sortit algú, eh? Perquè la portava, dic, si em surt algú, aquesta ja la tinc preparada, marxava sempre amb una preparada. Vas tirar d'allò i no em va sortir mai ningú, millor. I cap al tros ja dic, i després les tirava i bueno. I després van fer aquí, quan van entrar els nacionals, van fer uns fusells de fusta i tota la joventut, vinga, un, dos, tres, pujava el jefe de flanja de Rocafort i obligaven a anar a fer l'instrucció. Cony, i jo, de cap manera, no van poder sortir. Després aquell ja no va pujar i es va quedar un soldat allà dalt davant del pati, aquell magatzem, que no sé què hi tenien allà, i es va quedar un soldat a guardar. I llavors aquell soldat, per sota la canalla sortint de col·legi, vinga, i a mi també em volien apretar jo, de cap manera, i em vaig empipar tant, i jo els fotré jo a l'excursió, perquè fan, per anar a la guerra, ja us apanyaré jo. Un dia em vaig esperar allà dalt,
sota la piscina, per allà amagat, i pujaven fent les instruccions, vaig fotre una bomba de mà, que aquell del Geneto que se'n recordi, perquè al cap li van espurnes de la carretera segurament, ja se'n recordi, i, no, i em vaig escapar, no, ja. Home, m'emprenyaven, cony, em volien obligar, jo, que... jo ja sabia com l'havia de fer la guerra. Bueno, coses allò, els tenia 12 o 13 anys, que avui no ho farien ni milions, eh? Ojo, eh? Perquè jo les des... no em vaig abandonar cap, les vaig fer explotar totes les que tenia. No vaig fer... A l'última hora, quan ja vaig dir acabar i acabar, que va haver aquell noi que es va... li van tallar la mà i va quedar cego d'una bomba, la gent, tothom contra mi, no ho faig, no ho faig, jo no, no ho faig, però jo seguia igualment. Jo seguia igualment, tenia bombes, un dia aquí dalt, aquell dia que tirava la nit, bombes, els falangistes estaven aquí dalt al cafè, aquí hi havia una habitació, allà on hi ha els lavabos ara, i es veu que sentia les bombes volien pujar, millor que no van pujar, perquè no sé què hagués passat. Jo vaig tirar els que em va semblar i clar, cap a casa, jo m'era igual el dia que la nit. I amb els amics anaven a fer esclatar bombes, ja que sí? Sí, però tirar bombes no n'hi havia gaire que en tiressin. Els tenia una miqueta de por perquè Guaita i jo vaig anar amb un, amb tres o quatre aquí dalt, la calcuera que diem, i tenia quatre o cinc de la i no hi va quedar que en tirés cap, no em van voler tirar ni una. I jo els vaig demostrar que aquelles bombes s'ha de treure el ferro i l'espoleta aquella, i s'ha deixat a la palanca del sifon i fa papx i aleshores un, dos, tres i la tires i quan arribava a terra ja explotava. Llavors els vaig dir que si la tiraves en seguida, quan arribava a terra, al contrari te la podia tornar a tirar tu. Estaven segons. Això ho he sentit a dir jo. Això. I bueno, vam tirar quatre o cinc o sis bombes, vaig tirar d'allà. No hi va acabar quan vaig tirar cap. Després m'anava a quedar al cementiri, i també tenia una que l'havia tirat el dia abans, al vespre, de la fita, aquells pots, i hi havia aquella cinta. I bueno, jo ens la vaig tirar tres o quatre vegades, tampoc no va explotar. Dic, veus el pistó? A quins? I es van escapar. Només hi va haver un que es va quedar. I llavors hi havia un que es deia Mariano, d'aquí del campanar, de que va venir el pastor, que deien, que encara es viu que és a Igualada, estava dalt fent de ventre de la carretera, i al final dic, puja Mariano, vols que la foto cap dalt i exploti? Amb els pantalons penjats, corrent. Però no li va fer res, no va fer res, miqueta d'esquitxos de la carretera. Però no, a mi no va passar mai res, però jo dic... Però jo després les descarregava, sense asseguro. Quan jo no podia explotar, o ho feia foc i les feia explotar, o les desfeia. El que em sap greu és que no havíem guardat unes quantes d'aquestes de la pinya, que eren molt maques. Quins tipus de bombes va trobar? Quins models? De russes, de tres models. Però tot, les dues eren tot metralla. La una formava una pinya, que en deien de la pinya. L'altra formava com una botelleta de sifon. Era el mateix, però aquella era rodona, amb un cul pla, que s'aguantava dret així. La pinya no, la pinya era com una pinya i havia d'estar aguda. I després hi havia una altra que era de llauna. Aquella de llauna també era russa, però aquella no tenia metralla. Aquella només fotia molt soroll, aquella la tirava de cavall el burro. No, em pujava així, a vegades, aquel perxant em deixaven un burro per a Santa Coloma, a vegades. El Sebastià, allà, bueno, el pare d'aquesta nena, d'allò, el marit de la vella, diguéssim, això, doncs, tenien un burro i me'l deixaven per a Santa Coloma. I tirava una bomba d'aquelles i el burro caminava més, home, quan es portava. Però jo més fotia soroll, no era perillós, aquella. No, mira, jo... Jo no sé si ningú t'ho ha dit, però el que et diré jo és cert i veritat, perquè ho vaig viure també, que el diumenge pujava la Guàrdia Civil i si la gent veia gent que treballava, els feia plegar per anar a missa. Quan arribava allà al pati per allà a la font, que hi havia cinc o sis canalles, ens enganxava i ens feia anar cap a missa, ens acompanyava fins aquí. Això ho havia fet la Guàrdia Civil. Després, aquí sota aquest poblero que diem, també, si no set canalles allà, arribar a agafar i cap a l'església. Obligava a anar a missa. Això la Guàrdia Civil. Això vol dir que el clero no ho feien perquè això és que el clero li feia fer. Si no, no crec que ho haguessin fet.
Això és el clero que tenia que fer. Això és molt gros, eh? M'obligar a fer plegar la gent que treballaven, pobres, per guanyar, per poder guanyar una miqueta la feina endavant, i treballaven el diumenge, que prou pena tenien, que haguessin de treballar el diumenge, doncs, fer-los plegar per anar a missa. I la canalla aquí baix, ens, i acompanyant-nos fins aquí, eh? Que encara haguessin dit aneu a missa, no, no, acompanyar fins aquí. Molta gent no ho van trobar massa bé, però bueno. O sigui que són records una miqueta. Jo he anat molt a missa, però he vist coses que no estan pas bé, perquè jo acompanyant a Barcelona, allà en un centre catòlic, quan feia, funció per la canalla, cony, com si nada, allò. Però el desencany que he tingut en aquesta vida, el desencany més gros, ha estat aquesta església d'aquí, el capellà de l'església d'aquí, l'any 70. No, l'any 60. Però una putada de les més grosses que es poden fer en aquesta vida. La meva mare va complir 70 anys. I aleshores hi havia una paga, que la persona que arribava a 70 anys i no, considerant que no tenia res, tenia dret a una paga. La donaven a administrar el clero. Jo, com que ja sabia com funcionava i com anava, vaig anar a la Diocesana de Barcelona, me van donar la targeta, ai, me van donar la fulla, i la fulla l'havia d'omplir el mossèn aquest. I enviar-la, no tenia cap altra feina. La vaig portar i, bueno, sí, se la va quedar. I, deia, bueno. I com que jo ja no venia massa, que anava d'excursió per ahí i això, quan passava un any, va passar dos, va passar tres, i quan va marxar, va dir a la meva mare que l'havia deixat a l'Ajuntament. Jo no sé si li va deixar a l'Ajuntament, però ni el capellà ni l'Ajuntament, doncs res de res. Però qui ho havia d'haver fet era el capellà. I si quan jo li vaig donar la targeta, ai, la fulla, m'hagués dit, no em dono la gana d'arreglar-la, que... molt bé, hauria estat content jo, perquè jo sabia que ho havia de fer. Però va dir que sí. I aquella fulla no la va tornar. Per mi la va fer servir per una altra persona que tenia més que la meva mare. Perquè la meva mare no tenia res de res, ni casa ni tenia res. I la persona que ho va fer servir, que tenia terres i cases, segurament que ho va fer d'allò. Però bé, no puc dir qui penso, perquè això és una cosa que no es pot dir. Però per mi ho feia perquè la fulla no l'han vist més, la fulla l'havia tornat, doncs ja. Vull dir, bueno, aquí la teniu. Però doncs no ho va fer, va d'allò. Per això que és una putada molt gran, eh? I el seu germà havia tingut cap repulsa per haver sigut republicà? Va tenir mai cap cosa? Doncs el meu germà, doncs sí, amb la guerra va anar per aquí dalt a la muntanya i va haver d'entrar cap a França. I quan va estar cap a França, vindrà en un camp de concentració i el meu germà no hi va voler anar. Amb un altre amic van entrar cap aquí a Espanya altra volta. I per aquí dalt, sempre no penso mai a dir-li a quin poble es va parar, que va, mira, parlant per allà, es veu que va trobar una senyora, cony, que li va fer llàstima, no sé, i l'altre company es va voler entregar. Tenia un cosí, no sé què, cap allà, i es va voler entregar, però el meu germà no es va voler entregar. I aquella senyora se'l va endur a casa, li va donar menjar, i li van fer un paper per anar cap a Barcelona. I va marxar cap a Barcelona amb un camió cantant cara al sol. Hi havia falangistes. I ell cap allà. Jo cantava cara al sol tot el camí. Anava a Barcelona i com que ja hi treballava abans, doncs, va anar amb una pensió que ja havia estat, amb uns cosins que teníem, que es deia Rosendo, de Cal Borrell, que ja és mort. I ell li va dir, el Rosendo li va dir, Pepito, no vagis a Conesa. Que el Pepito, el carretó, l'han posat a la presó, gent de la mateixa edat, en republicans igual, o la CNT, llavors, jo. I no va anar, estava mesos, nosaltres no en sabíem res, pensàvem poder ser mort, perquè mesos i mesos no sabíem ni si hi havia ni si era mort. I al final, donant el recado aquest, que anés a Barcelona jo, això que era jovenet, però bueno, vaig anar a Barcelona. Arriba a Barcelona i diu, el teu germà diu, és viu. Diu, dinem i que anirem a veure'l. Acabat de dinar, vam anar a la pensió que estava, vam anar a veure i bé, estava bé treballant, tot això. I aleshores, bueno, diu, no dieu res de moment, no dieu res, va passar uns mesos sense dir res, ja sabíem que estava a Barcelona treballant, amb la meva mare no dèiem res, d'allò. I va venir la festa major d'hivern,
de novembre i la meva mare diu, ja pot venir, va telefonar o va donar el recado a l'Ocento que ja vingués a festa major. I el meu germà va venir. Arriba aquí, perquè d'aquells moderns, que ja ballava aquells allò, el tirorilo, sí, era molt guanyador, i ho sabia. I bueno, arriba aquí a la sala del ball, ja me l'agafen i me'l fan pujar dalt en aquella habitació. Tota la colla. Quina colla? Els falangistes, els més. Els més d'allò, home, d'aquí, el poble, els 5 o 6 més. Més jargues que havia, home. I vingui fent-li preguntes, van fotre un cap així. I el meu germà, que no sé res, i que no d'allò, i que jo no... I veiem, per saber, per fer el xerrar, i fent d'allò. Bueno. No va poder ballar gens. Tota la tarda el van tenir dalt. I a l'hora de sopar, doncs va venir cap a sopar. I ell és on es pugi. Un germà d'aquest que et dic de l'Ocendo, que estava a Barcelona, un germà que estava aquí, l'hereu, que estava a Cal Borrell, pugi, encara estàvem sopant, diu, marxa cap a Barcelona. Diu que demà, diu, puja a la Guàrdia Civil. Quan aquell home va dir això, és que havia sentit alguna cosa. No ho va dir perquè sí. Quan ell va pujar a dins-ho, és que havia sentit algo que pujava a la Guàrdia Civil. I la nit, a mitjanit, ja va marxar a agafar el cotxe, no sé si es vindrà a l'Espila o Santa Coloma, perquè no, aquí no es podia agafar el cotxe. Havies d'anar a l'Espila, o a Rocafort, o a Santa Coloma. I va marxar cap a Barcelona i va estar molt de temps sense d'això. I algun home d'aquí li va dir, Mercè, que la meva mare deia Mercè, si no el vostre fill, m'hauria dit que l'haguessin agafat. Dos senyors li van dir, si no el vostre fill, l'haguessin agafat, si no l'haguessin agafat. I no, bueno, va passar res, mira, va anar fent, va anar d'allò i va treballar. Però es va fer una cosa per mi molt mal feta, perquè matar aquella gent i després els altres 2 o 3 anys, amb una guerra que no van matar a ningú, dir, hòstia, que alguna tonteria hi havia, home, vale, una guerra d'allò, però ja n'hi vaig veure on pogués salvar-se. Estaven amagats, vols tenir els fills amagats. Aquí moltes famílies tenien els fills amagats, emboscats que deien, per aquestes muntanyes. Doncs, cony, gràcies que ningú, cony, no els deixaven tranquils. Si això haguessin fet a la part d'en Franco, haguessin plat la família. No se n'amagava cap a la part del Franco, no. Se n'amagava cap, no, perquè si haguessin amagat, haguessin plat la família. En canvi, aquí no van plar ningú. Es van quedar emboscats, es va acabar la guerra i van sortir. Es van salvar. Així hi havia un ambient una mica crispat, no? Home, claro, claro que sí. Però bueno, mira, ja ha passat, hem anat passant els anys i guaita, hem arribat fins aquí. Els refugiats, m'explica més això dels refugiats que hi havia aquí? D'on eren, d'on venien i què et sap? N'hi havia alguns aragonesos, n'hi havia de Caspe, n'hi havia també de per allà Andalusia, que aquells eren diferents. Però n'hi havia de per aquí baix, doncs, a Serós, en famílies ja diferents. Perquè en van venir uns, allà baix a la Font, en aquella casa que hi ha allà a la Font, que vivien allà, i a l'hora de pagar el llum, van fotre un cop d'espardeny, que no el podien apagar. Sembla que no en havien vist mai. Però aquells ja eren de per allà, províncies d'això, ja eren molt diferents. Però els que van venir d'aquí, doncs, de l'Aragó, hi ha famílies ja més normals. Allò. De Caspe, aquí de Caspe, molt familiars i ja es ven una altra cosa. Els van acollir bé, la gent del poble? Sí, home, sí, es va fer tot el que es va poder. Sí, home. A vegades també treballaven, si havien de treballar, treballaven. Sí, aquests d'aquí tenien una mula ben maca i un carro ben maco. Aquests eren de Caspe. Per cert, jo després de la guerra hi vaig anar un dia a Caspe, però esclar, al no saber els noms i això no els vaig poder trobar. No sé si hi eren o no hi eren. I de Serós també en van venir, unes senyores molt maques, de Serós, amb la canalla i tot, sí. Però esclar, també havien de marxar, quan estava aquí havien d'anar marxant cap a França, segurament. I com estava vostè, que els refugiats que van tornar cap aquí se'ls va mirar malament durant uns anys, ja que sí. Sí, el d'aquí el poble,
Sí, algun sí, el van escridassar. Que passa que ja ha passat i no es pot allò. Sí, no hi va haver, una miqueta d'allò. Inclús aquest, el capítol que era el toque de la meva... quan va sortir de la presó, el van escridassar també. Després de sortir de la presó també el van escridassar. Aquest era de l'edat del meu germà, que la guerra tenia 17 o 18 anys. Quan va esclatar, diguéssim. Però bueno, què hi farem? La vida ja ha passat i... I recorda vostè una mica el tema de l'estraperlo? Com funcionava? Com funcionava l'estraperlo? Mira, n'hi havia que feien el que volien. N'hi havia que omplien els camions i marxaven allà on volien. D'altres pobrets que pujaven en bicicleta, si podien comprar 3 o 4 pans, i la Guàrdia Civil els trobava i fotre un gec d'hòsties. Pujaven en bicicleta de Reus, suposem, per poder comprar 3 o 4 quilos de pa. Enganxar-los per aquestes carreteres i per fer-li dir on els havien comprat, els hi fotien un adobat. Sí, home. Els van veure coses molt d'allò. En canvi, n'hi ha d'altres, escolta, amb el camió feien el que volien. Passaven, els deien untar i aquells... d'això. O sigui, aquí n'hi va haver. Aquí n'hi va haver un que feia l'estraperlo i al final va acabar malament. Va acabar malament per tonto de parlar massa. Jo sempre deia que feia el que volia i de la Guàrdia Civil tot això. Es deien enterar i un dia li van fotre un mastegot i tot. I ja no va poder fer més. Però doncs, no res, aquí, si t'enganxaven, a millor, doncs, només en 4 quilos de cigarons o d'això, et fotien aquí a Conesa va passar, aquella de Can Jaume, una de Can Janet que en dèiem, d'aquí Santa Coloma portava no res, home, poder 3 o 4 quilos d'algo. I aquella Leonor que va morir ara, també, escolta, es van fotre a presó aquí a Lleida, per no portar res, sí, home, van veure, han viscut per això que han viscut coses... D'ençà després de la guerra hem vist coses, semblen que són petites i són bastant grosses. Passaven gana vostès aquí? No, això sí, no, aquí no se'n va patir mai. Aquí el vell blat i horda i allò, aquí farina, sempre es va menjar el pa blanc. Sí, aquí de misèria, el pa sempre anava bé. No es va d'allò. I cigarons i patates, això doncs sempre... I com que la gent criava conills i pollastres i això, aleshores... Llavors es creava conills i pollastres, gallines i tot això. Normalment no, aquí no es va anar fent. Sí. Però en fi, records bastant dolents. Aquí la Guàrdia Civil, per no res, fotia uns mastegotes i dos tridonats. Sí? Hombre, no sé. Recordo que hi va haver uns que van comprar una casa, aquí a Conesa, que al final, mira, van comprar una casa i es veu que es van dedicar una miqueta a algun rob o alguna cosa. I a Conesa no, penso a fora. I van marxar. I va vendre la mare d'aquest xicot, ja una senyora més gran, i em recordo que va venir a dormir a casa. La meva mare la venia a dormir a casa. L'endemà va venir la Guàrdia Civil a buscar-la. I li fotien cada empenta i la van portar cap a Santa Coloma a peu. Fotien-li empentes i fotien-li d'allò. Ara, com va ser el que li va passar després, ja no. Aquella família ja no van venir mai més aquí. Ja no s'han vist mai més, ja. Això era després de la guerra d'allò. O sigui que la Guàrdia Civil va fer coses miqueta. I amb el tema de... Perdoni-me. Amb el tema del català, del castellà, hi havia repressió del català aquí? Ho recorda, vostè, una experiència? Home, una mica, però aquí no massa. Aquí no massa, allà a Barcelona sí. No, aquí a Conesa recorda alguna... No, perquè si hi havia un castellà d'aquests refugiats, no, es van agafar bastant bé, no hi va haver d'allò, això no. La missa era en català o en castellà? Ah, collons, això sí que no ho sé. No ho sé, ara amb això no t'ho puc dir, no ho sé si és en català o castellà. El que sé és que a missa, cony, només la doctrina, anar a missa, doctrina, per ensenyar els manaments de la llei de Déu,
I aquí sempre sentia, sempre he sentit el mateix. Caritat i perdó. Sempre hem parlat del mateix. De la caritat i del perdó. Però quan ja van perdonar ni a Déu ni a sa mare. Sí, home. Sempre del perdó. No sé que perdonessin a ningú, jo. Collons. Quin perdó. Però sempre diuen el mateix. Perdó. El perdó i la caritat. Però jo no he vist mai que fos ningú cap caritat. Tenia molta força l'Església als principis del franquisme? Sí, home, llavors sí que s'hi anava, normalment s'hi anava. Uns perquè si no hi anava es te miraven malament. Normalment, doncs sí, s'hi anava. Encara que no s'hi anés a gust, sí, doncs, molts em penso que a gust no hi anaven, però bueno, allò que passa. Després anava a cantar les caramelles, home, hi havia un capellà que feia cantar. Havíem anat pels pobles a cantar caramelles. Com van ser les festes després, durant el franquisme, les festes, la festa major? Va canviar molt? No, aquí la festa major sempre s'havia fet bé. Sí, llogaven bones orquestres, venien i no. Com que era el jovent que se'n cuidava, era un jovent, llavors hi havia molt de jovent, i cada any se'n cuidava uns diferents, diguéssim. Un any uns, altres els altres, i no, anava bastant bé, d'allò. Sí. I les orquestres venien bastant bé, que després marxaven si podien comprar alguns cigarons o pa, marxaven carregats, d'allò. I jo sé que aquell temps doncs, venien bé de preu. Quan venien els escolans de Sant Sadurní, els de Sabadell, no recordo com se deien els de Sabadell, una orquestra molt bona, tres o quatre orquestres bones venien. Però en aquell temps venien més baratet. En canvi, a l'estiu, clar, tenien més feina, però jo és com que no deien tenir feina, doncs venien molt bé de preu. I cada any se'n cuidava, doncs, els joves normalment doncs, estaven més ben avinguts, no teníem massa d'allò, no ens fèiem una miqueta tots, jugàvem a futbol, després vam fer un equip de futbol, que anàvem a jugar por ahí, pels pobles, i jo, doncs, mira, ja vaig començar als 15 anys a jugar a futbol, amb els més grans, el primer equip. De Conesa? Sí, de Conesa. I en jugàvem per les festes majors, jugàvem Vens, però des d'una copa en jugàvem un B. Un any no sé si teníem 14 Vens que havíem guanyat. Sí, vam guanyar molts d'aquell any de Vens. Després fèiem un dinar i coses així, ens divertíem. Jo acabat ja vaig anar a treballar a Savallà i llavors jo ja al futbol i ja em sortia per anar a reforçar a Porai. Em donaven 5 o 10 duros i cony, en aquell temps jo ja vaig deixar una miqueta Conesa, ja vaig començar a deixar-ho ja una mica. M'estiu més anar por ahí, quan em donaven 5 durets o 10, en aquell temps ja valia la pena. Sí, llavors, ja em recordo ja d'això que vols de conya, no, feu el que vulgueu. Jo vaig jugar a Santa Coloma o a Talavera o a Rocafort, el que fos. La qüestió, doncs, els 5 durets. Sí, em sembla que eren 5 durets. Després podien ser 10, però de moment em sembla que eren 5 durets. Jo ja, collons, altra cosa hi era. Vostè? Com veu el futur de Conesa? Ara? Sí, ara, i com veu el Conesa d'aquí 20 anys? Si no és la cosa, si no s'anima una mica, si no venen forasters de fora, diguéssim, amb un plan a comprar i d'allò, el que és les famílies, per mi aniran desapareixent, home. Aniran desapareixent, home, ja guaita quants hi ha grans. Abans érem, es comptava 500, 450, 500 habitants, 100 cases obertes, i ara no veus les que hi ha. I encara perquè hi ha alguna família, ja també forastera. Però guaita, de moment s'ha fet aquella casa allà i de moment veig que no. Això que deien quan van començar, que tenien 8 o 9 pisos venguts. Collons, i veig que encara no hem vingut. No ho sé, home, no, d'aquí ho veig una miqueta justet, eh? No ho sé, sense aquí, sense haver res per treballar, la gent ha d'anar una miqueta lluny, home. No ho veig massa bé, no pinti massa bé, em sembla que massa bé no pinti. Què pensa vostè que les noves generacions vulguem saber què va passar
aquells anys de la República i de la guerra. Com veu? És que això, si no s'ha viscut, no es pot creure. El que no ho ha viscut gens, encara que li expliquin, clar, com que un ho explica d'una manera, l'altre ho explica d'una altra, la joventut no se'n preocupa massa, em penso jo. La joventut vol a les seves, volen passar-s'ho bé i ben fet que fan, que per mi és el millor. Em penso que passin una mica de la política. Però què n'opina de la gent que se'n preocupa? Creu que s'ha de deixar un testimoni de què va passar abans, o és millor no remoure gaire el passat? Què opina vostè? D'una part, ja es havia d'haver remogut més aviat que sapiguessin el què. Passa que ara ja les famílies, molts ja són morts, molts ja no hi són. I esclar, ara anomenar persones, ara fa mal d'allò de dir que és una miqueta ara, una miqueta dur això, anomenar persones. Perquè moltes és el seu ave, o és el seu d'allò, i ells ja tenen aquesta canalla, ja tenen un altre viure, i esclar, no ho sap que a vegades és això. Però de saber, ja ho sabia d'haver sapigut, perquè els franquistes no van tenir pas manies a dir el que podien i contra el d'allò, no van tenir pas cap mania. No s'amagaven res, no. Perquè guaita, després aquí, després els capellans aquí, després de la guerra, també a moltes famílies els obligaven a anar amb el carro a fer alguna feina, A l'església els obligaven a anar a buscar pedra o anar a buscar alguna cosa. I una vegada hi va haver el cup al capellà, va demanar diners a famílies. Va demanar diners a famílies, que no sé si els van pagar o no van pagar, això no ho sé. Però de demanar-los sí que els hi havien demanat. Ara, si van pagar, no ho sé. Això no... Clar, jo no m'he preocupat d'això. Però el que demanava diners en famílies, això sí que ho sé. Perquè van fer els papers i tot, el capellà va fer els papers per portar-los a les cases. Això ho sé jo perquè me'ls va fer portar jo els papers. I jo no sabia el que feia amb allò, però demanava diners a la... Jo, d'una part, home, remor, cony, ell, aquí mateix se va fer un llibre, el primer llibre que es va fer, algú parla de la política. No sé si l'has llegit tu. Algú parla. Però de què parla? Hombre, parla del blanc i del negre, parla de tot si parla d'allò. Hombre, a mi no em va agradar gaire aquest llibre. Aquest no sé, aquest no sé si parla de res. Aquest no l'he llegit. Però l'altre el vaig cremar. Sí, home, quan jo he viscut coses que algú t'ho he explicat i encara n'he passat més, no t'ho he explicat. Però doncs, no sé, jo em sembla que quan se fa un llibre es té que posar una miqueta, o no posi res, ho posa tot. Jo he trobat que es faci un llibre, està molt bé, i records, vale. Però quan vols posar en plan de política, digues la veritat de tot o no diguis res, i passa. Ara, explicar coses del poble, vale, però aquell llibre hi vaig veure que deia alguna cosa que s'havia fet, i allò, però ho devia dir tot, el blanc i el negre, si no, doncs calla-te. Per això és important entrevistar gent que puguin parlar dels dos costats i el dia demà treure conclusions. Però passa que ara, esclar, si és més que quedem quatre. Quedem quatre ara. I aquell noi, l'Enric, aquell de la Coloma al Cua que diem allà a la carretera, veus aquell també, aquell noi té la meva edat. Aquell perquè també recordaria coses, doncs, que el seu germà el van posar a la presó, que vivia aquí, que el de l'Esploro que diem. Van posar el seu germà a la presó, no sé si va ser 2 anys o 3. Va quedar el vell i la canalla, o sigui que misèria rai en aquell temps, home, cony. El que podia treballar, fotre'l a la presó, ja em diràs tu, aquella família com havia d'anar. Aquell Enric, aquell podia ser que també hagués dit el d'allò, saps què vull dir? Viu allà a la carretera, aquella casa, abans d'arribar a mà dreta, abans d'arribar a la bàscula. Aquell noi és de la meva edat. Sí, pot ser que
que et digui alguna cosa, perquè recordarà coses també, perquè aquell, els seus pares, havien sigut agusils. De Conesa havien sigut agusils, que feien el pregó, amb una trompeta, i un alloy, un pregó, de, s'ha produït això o allò, i ho venien a vendre fruita o alguna cosa, i feien un pregó. El seu pare era agusil, diguéssim, de l'Ajuntament. I aquell noi et podria dir alguna cosa. Et podria dir alguna cosa perquè a vegades hem parlat una mica i d'allò. No s'ho vaig pensar dir aquest dia.